Durant uns dies, una família va ser el centre del món. I quin és el secret, es preguntava tothom. La seva vitalitat? El seu humor? El seu atractiu? Els seus macarrons? Les seves aficions? El seu moble bar? Serà una qüestió generacional? Un sentiment de pertinença els uneix a tots.